Més de 1.000 persones han passat dissabte i diumenge per la tradicional representació del Pessebre Vivent de Calella. Un any més, els organitzadors han estat els membres del grup Avi Moltó, tot i que enguany, i per millorar l'escenografia, han comptat amb la col·laboració de Joventut Artística, l'Escola de Ball de Mercè Penosa i Orientalium Dansa del Ventre. Les diferents escenes del Pessebre s'han repartit per als llocs més emblemàtics del casc antic de la ciutat. D'aquesta manera, la plaça de l'Ajuntament ha acollit un mercat i el pretori, la capella de Sant Quirze i Santa Julita, les escenes amb els Reis, el pati del Museu Arxiu Municipal Josep Maria Codina i Beguer, el Naixement, i el pati de la Biblioteca de Can Salvador de la plaça, l'Anunciació als Pastors. El president del grup Avi Moltó, Jaume Pruna, ha fet una valoració positiva de l'assistència de públic al Pessebre Vivent, motivada, entre d'altres, per la seva ubicació al centre històric. Jaume Pruna considera, però, com aspecte a millorar de cara a l'any que ve, la senyalització de les diferents zones on es fa la representació del Pessebre. La representació del Pessebre Vivent a la ciutat de Calella ha posat en escena entre 80 i 90 persones.